nom Francisca, visc en aquesta barriada des que tenia 10 anys. En aquell temps no hi havia el que és el carrer Metge Darder i diríem part de la plaça que ara se diu Miquel Dols, no hi havia cases, era tot camp. A Sant Gotleu era camp, no hi havia ningú. A la plaça de Miquel Dols hi havia una planta baixa que feia xaflant en els carrers de Sant Josep, que hi ha l'església de Sant Josep, i ja és el bisbe Espargo. I hi vivia el capellà que va fer Sant Josep Obrer, doncs Bastià Rom. I res, hi vivíem bé perquè no passaven quasi cotxes. A davant del Metropol hi havia la plaça que li deien de la Manxeta, perquè hi havia una font al mig que li deien la Manxeta. I res, i quan vivíem allà, doncs, en l'estiu sobretot, granava la carrera, cada veïnat granava la seva, feien el seu portal, regaven i treien les cadires a seure a la fresca i xerraven d'un en l'altre i se contaven les seves penes o alegries, el que tinguessin. Llavors és una cosa que tenien les nines, perquè eren les nines d'aquell temps, era que al vespre sortíem a reunir-nos de vegades i anàvem de vora l'església. I llavors quan on anàvem tocàvem a les cases i fugien corrents. Era un joc que teníem i la gent sortia. A la darreria ja la gent ja sabia que eren nosaltres, però no mos deien res, no s'enfadaven.